L'Empordà és un file. És un file. Soc de l'Empordà, no em mireu com un bitxo raro. Vinc de l'Abismal i ara me'n vaig a Platja d'Aro. Avui toca lligar, encara que sigui amb un callo. Hòstia, tio, estàs molt loco! Què feu aquí a l'hivern? Veure passar la tramuntana. No hi ha divertiments? Ser jove que és una putada. Aneu al Canadell. No que se'ns atura una onada. Això és un infern. Benvinguts a la Costa Brava. Estem farts d'esperar la zarpa, no arriba mai. Pobles fantasmes, la gent no gasta, però a l'estiu tot el món que viu era manada i el trànsit és un liu, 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 liu. Xalle! L'Empordà és un file. És un file. Oh, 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 oh. L'Empordà és un file. És un file. Oh, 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 oh. Sexy tourist. What? L'Empordà és un file. Sexy tourist. What? L'Empordà és un file. Aquest jovent es nota que no han patit gaire. Són molt emocionants les trobades de puntaires. Si vols esports extrems pots anar a l'Esbar d'Ensaire. Hòstia, Conxi, se't veu la faixa! Aquest és el nivell. Imagineu-vos cada dia. Si tinguéssim tren, Aniríem de cap a la via. no facis cap concert. Que algun veí et denuncia. Però si algú et persegueix, mai apareix la policia. Una heroïna es posa la boina de Josep Pla. estàs flipat. Em fan d'entera les habaneres, però el cremat no crema tant. Si vas tacat és molt més fàcil suportar. Que l'Empordà és un file. És un file. L'Empordà és un file. És un file. Sexy tourist. What? L'Empordà és un file. Sexy tourist. What? L'Empordà és un file. L'Empordà, a l'hivern és mort. I si surts a comprar, et costa un ronyó. Cases sense acabar, fetes al mig del bosc. Urbanisme local, quanta corrupció. L'Empordà és un file. What? L'Empordà